Hola nois, com esteu? En aquest vídeo us vull parlar de diferents recursos lingüístics que podeu utilitzar quan escriviu en català o, no sé, en general, quan esteu llegint i potser trobeu una paraula que no sabeu què vol dir. D'acord? Doncs va, som-hi. Com sempre podeu activar aquí sota els subtítols i res, en català o en anglès. D'acord? Doncs som-hi. Molt bé, doncs comencem amb el diccionari, diguem, oficial, que és el Diccionari de la Llengua Catalana de l'IEC, que és l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí ara veurem com faig una cerca, us ensenyo una mica com funciona. La veritat és que és super senzill, o sigui, és molt senzill fer una cerca, buscar paraules i també pots mirar no només una paraula sencera, sinó que pots mirar que comenci per, que acabi per, vull dir que està força bé. I llavors està bé perquè podeu llegir les definicions en català. Si més aviat el que us interessa és veure quines són les traduccions en diferents llengües, el que us pot anar molt bé és la pàgina multilingua.cat. A multilingua.cat pots escriure una paraula i escollir en quina llengua és i llavors la veus en diferents llengües. Sí, això està bastant bé, veieu quines llengües hi ha, ara que us ho poso aquí. Hi ha el català, el castellà, l'anglès, el francès i l'alemany. Llavors, si parleu una d'aquestes llengües, us pot ser útil. Llavors també tenim el portal És a dir, que la veritat és que va molt bé perquè no és ben bé un diccionari, però pots buscar diferents temes. Llavors un tema que és molt típic és el dels accents diacrítics i aquí ara us ensenyo la pantalla perquè és un tema que per exemple va canviar fa uns anys i llavors clar, jo per exemple quan anava a l'escola era una mica diferent. Llavors es posaven accents diacrítics en més paraules, en més mots. Llavors jo ara fa anys que visc a Alemanya i la veritat és que de vegades no me'n recordo quins es posen i quins no es posen. Llavors el que faig és consultar, per exemple, l'és a dir. Llavors ja més a nivell d'aprendre català en general, la pàgina que us pot anar molt bé és parla.cat, que hi podeu fer cursos gratuïts. Ara bé, us deixaré tots els enllaços a sota i espero que us serveixi. Jo a nivell personal, una pàgina que faig servir molt és una que es diu corrector, bé, de fet és en castellà, es diu corrector ortográfico, perquè a mi personalment em va molt bé perquè ara com veieu hi ha moltes llengües i també hi ha el català, per exemple. Però bé, també podeu fer servir el corrector integrat dins el programa que feu servir per escriure textos, com per exemple Word, que té també corrector. El que passa que aquests correctors no sempre són correctes, evidentment, perquè hi ha paraules que segons el context s'escriuen amb accent o sense, o hi ha paraules que potser aquest corrector no coneix. Vull dir que us en podeu refiar, però no del tot. A mi m'agrada aquest tipus de corrector perquè t'ajuda, per exemple, si estàs escrivint ràpid i, per exemple, no sé, en comptes d'una N n'escrius dues, o et descuides una T, o alguna cosa que tu ja saps com s'escriu, però en aquell moment, com que escrius ràpid, doncs comets un error d'aquest tipus. Llavors jo sempre passo el corrector aquest, o el del Word, o el que sigui, i llavors ho reviso de manera crítica, dic, ostres, aquí en aquest cas hi va un accent, sí o no. Però vaja, en el vostre cas esteu aprenent català i no us heu de preocupar per aquests petits errors. Clar, si voleu escriure perfecte, millor, no? Si voleu no cometre errors ortogràfics o de sintaxi i tot això, però no us hi heu d'obsessionar, perquè bàsicament jo penso, de fet en les llengües que parlo, que el més important és poder-se comunicar, poder parlar i clar, sempre s'ha d'intentar millorar i aquestes eines us ajuden doncs, a no cometre errors greus o errors que són fàcilment evitables. Sí, jo és això el que més penso que és més important. Per exemple, jo quan escric en francès, clar que hi pot haver errors de sintaxi, segur que n'hi ha, de vegades. Jo intento que no n'hi hagi, intento escriure bé, però és normal, no és la meva llengua materna i bé, cometo errors, és normal. Però no vull cometre errors que són fàcilment evitables.
és una cosa que a mi em molesta cometre aquest tipus d'errors, tot i que és normal, sí? Llavors aquests són els recursos que jo utilitzo gairebé a diari i res, no sé, potser podeu comentar quins recursos utilitzeu vosaltres i si us ha agradat aquest vídeo deixeu un m'agrada, també us podeu subscriure i si esteu aprenent català i coneixeu altra gent que també aprèn aquesta llengua, potser podeu enviar-li un vídeo d'aquests i potser serveix d'ajuda, no ho sé. D'acord? Doncs res, que vagi molt bé i ens veiem ben aviat. Adeu!